Das hören wir auf! Ah! Alerta! Sembla que l'APM d'avui abusa de talls del Polònia. No surt res més, ni tan sols aquell que diu allò de «Ho haveu vist?», ni el de «Se va haver un follón». Ah! L'alguna pregunta més. Aquest estimable programa de Zipi Zapping. Bla, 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 bla. Justament, avui no puc canviar de canal perquè el Pepito s'ha quedat al comandament. Ha tancat la gàbia per dins i s'ha empassat la clau. Eh que sí, Pepito? Que ets una mica cabró? Fill de la gran rada p***. Que et va cagar ta p*** mare, no? En fi, continuem. Alerta, perdona, sí que em sap greu. Ja us la pagaré. Quant val, això? Tant? Caram, aquesta setmana no podré fer el termonegal. No m'oblidaré. No m'oblidaré.